Per tant, el projecte que hem dut a terme dins de la Casa Santonja, totes les subvencions que hem aconseguit per tal de que siga una realitat el Museu del Vidre, que en poc de temps podrem obrir ja el museu com a tal, això ens permet dir que des del bloc hem impulsat l'economia local, estem intentant donar cobertura a aquests nous llocs de treball, que és el que nosaltres volem. Precisament la Casa Santonja albergarà el Museu del Vidre i l'Artesania, que serà el motor de l'activitat turística de la localitat i on es preveu ubicar una Turisinfo. Des d'aquest espai es promouran iniciatives per activar el sector en dues direccions, potenciar les festes locals i rehabilitar el patrimoni. Des del bloc de l'Olleria es preveu, en col·laboració amb la Junta Central de Moros i Cristians, desenvolupar i millorar aquestes festes i afavorir la creació del Museu Fester local, facilitant des de l'Ajuntament la seva ubicació. També es projecta continuar donant suport a la resta de festes tradicionals implantades a la localitat. El marc on es pot desenvolupar el turisme a l'Olleria és, a més dels paratges naturals, el centre històric de la localitat. Per això, i per a millorar la qualitat de vida de les persones que hi habiten, el bloc de l'Olleria té previst continuar amb la rehabilitació del centre històric i amb la reurbanització noble dels carrers. A més, gestionarà ajudes per a la rehabilitació de les vivendes antigues i buscarà subvencions, com ha fet durant la seva alcaldia, per a recuperar elements del patrimoni etnològics com molins, alcabons o llavadors. L'Olleria és coneguda per la seva vinculació al món del vidre, per tant hem d'aprofitar aquest coneixement que té la gent per a fer de l'Olleria un punt de referència del turisme d'interior. Així és que és el moment ideal en invertir en el nostre patrimoni, no només per a fer de l'Olleria un poble molt més bonic, sinó també per a crear nous llocs de treball i per a desenvolupar un nou motor econòmic.